Per governar-nos a nosaltres mateixes, hem de tenir eines pròpies que ens permetin gestionar-nos i autogovernar-nos. És per això que ja anava tocant que la coneguéssiu. Us presento l'amfitriona d'aquesta festa, l'Assemblea. En una cooperativa, totes les persones sòcies es reuneixen a l'Assemblea General, que és el màxim òrgan d'expressió de la voluntat de totes elles, i els seus acords són de compliment obligatori. Així, almenys una vegada a l'any, les persones sòcies estan obligades a reunir-se en una Assemblea General ordinària, que examina la gestió feta pel Consell Rector. Aquest és l'espai que pren les decisions més quotidianes de la cooperativa, més del dia a dia. El coneixerem molt aviat. A més, l'Assemblea Ordinària aprova els comptes anuals i acorda el que es farà amb els resultats econòmics i pot incloure qualsevol altre assumpte propi que sigui necessari tractar. També existeix l'Assemblea Extraordinària, que es convoca les vegades que faci falta quan hi ha decisions d'especial importància i que és millor que les prenguin totes les persones sòcies. No correspon al Consell Rector decidir les qüestions més complexes. Hi ha temes que sempre s'han de tractar a les assemblees ordinàries, com l'aprovació o modificació dels estatuts o del reglament de règim intern de la cooperativa, l'aprovació dels comptes anuals, la selecció de les persones que formaran el Consell Rector i, òbviament, la transformació o dissolució de la cooperativa. Ara bé, per tal que els acords que es prenen en assemblea siguin vàlids i ningú tingui excuses per no aplicar-los, és necessari conèixer i complir amb els requisits formals de convocatòria i constitució. 1. La convocatòria. L'assemblea ha de ser convocada formalment pel Consell Rector mitjançant una comunicació a les persones sòcies amb una antelació mínima de 15 dies i màxima de 30. 2. La Constitució. En primera convocatòria, l'Assemblea General queda vàlidament constituïda si hi són presents més de la meitat de les persones sòcies i, si no, es fa una segona convocatòria més tard i queda constituïda hi hagi les persones sòcies que hi hagi. Escolta, haver vingut quan tocava, tu. 3. El dret a vot. A les cooperatives de treball i de consum, cada persona sòcia té dret a un vot dins de l'assemblea. Si algú no pot assistir-hi, sempre pot delegar el vot, tot i que una sola persona només pot representar-ne dues. No farem que una sola persona vagi a l'assemblea mentre la resta estem a la platja. 4. Arribar a acords. L'Assemblea General adopta els seus acords segons les majories establertes en els estatuts. Normalment, els acords es prenen per majoria simple, és a dir, més vots positius que negatius. Però imagineu ara que hi ha temes que afecten significativament el projecte col·lectiu o la situació de les persones sòcies. Per exemple, que es vol fer fora algú del Consell Rector perquè no compleix el mandat dels que l'han votat. Aleshores, es poden demanar majories absolutes, és a dir, tenir el vot favorable de la meitat més 1 del total dels assistents, una majoria reforçada. Una vegada acabada l'assemblea, s'aixecarà un acta, signada per qui hagi ocupat la presidència i la secretaria, on constarà el lloc i data de les deliberacions, la llista d'assistents, un resum dels temes tractats, les intervencions que s'han demanat que constin en acta, els acords adoptats i els resultats de les votacions. Aquest acte s'incorporarà al llibre d'actes de la cooperativa i així, sempre que es vulgui, es podrà consultar per repassar què es va decidir un dia en concret. El poble ha parlat. Ara ja sabeu com funciona una assemblea. Preparades per posar-ho en pràctica?